Web, com va? Ara fa temps que no mos veiem, me caguen Judes. Votar, no votar, què voleu que vos digui? Jo no sé si s'havia de votar ara, d'aquí un mes o mai, no ho sé. Jo no soc ni epidemiòleg, ni metge, ni res de tot això. De fet, els únics estudis que tinc són una maqueta de Walt Disney Studios que tinc a mig fer. Per tant, no soc la persona més indicada per opinar al respecte. Però, evidentment, opinaré. Crec que puc dir que els catalans ja han votat massa vegades darrerament, m'apareix a mi, no? Que si el procés català hagués anat tan ràpid com vegades han votat, ja aniríem per la sisena república, me caguen Judes. Què voleu que vos digui? Arriba un punt que les eleccions autonòmiques a mi no me posen. Són com les votacions de delegat de primària. Quan surts escollit, només frisses d'arribar a casa per explicar-li a ton pare i ta mare: «Ei, que són delegat, he sortit escollit!» «Ah, molt bé», te diuen ells, tots orgullosos de tu, «I quines responsabilitats tens a partir d'ara?» I tu, repartir els exàmens, recollir-los, apuntar a la pissarra els nins que xerren. «Oh, quines feines més interessants», te diuen els teus pares per fer-te content, I tu, tu content perquè te creus important, sense saber que més de mitja classe no t'ho pots suportar. I així anem. Sempre tindrem algú per damunt que mos dirà que podem i que no podem fer, i un poble per davall que no entendrà que t'agenollis i te les empassis totes, me caguen Judes. Però bé, hi ha una dada que vos ha passat per alta la majoria. Dia 30 de maig, que ja veurem si podem votar o no podem votar, és Santa Joana d'Arc, si ho recordam. Joana d'Arc era aquell personatge que folclòricament es representa per haver estat en el front dels exèrcits francesos guanyant diverses batalles en els anglesos. Diuen alguns que se tractava d'una operació de màrqueting per aixecar la moral en els francesos, perquè en realitat hi havia només dues estàndards. Anaven la bandera damunt i avall, que és el que seguirem fent d'aquí després de les putes eleccions autonòmiques, siguin quan siguin. En qualsevol cas, jo el que sí tinc clar és que no me quedaré a casa. Ho tinc claríssim. No votar a les autonòmiques és donar més poder en els que està més amunt. Per tant, jo vull votar. Un moment, per favor. Votar? Sí? Dues bombones, per favor. Un momentet, Escolta, tu no ets el delegat de classe de quan anàvem a primària? En Joan, sí, de tota la vida, i ara t'he conegut. Ara què fas, reparteix i votar? Espera un momentet, exacte. Ara veuràs tu. Pugem en 4, per favor, és un quart pis sense ascensor. Au! Que el bombin.